portem una notícia molt especial. L'alumnat del quarto de l'ESO de Biologia ha liderat la participació de la nostra escola en el projecte europeu Plastic Pirates. Una iniciativa de ciència ciutadana que ens ajuda a entendre i combatre la contaminació pels plàstics als rius. I no ho han fet sols. Ha comptat amb l'ajuda d'alumnat de segon de primària. Per un dia s'han convertit en veritables científics i científiques del riu. Junts han recollit dades valuoses que les de quart introduiran a la plataforma científica oficial. Què hem fet? Més que recollir brossa, hem fet ciència. Ens hem dividit en 4 grups, cadascun amb una missió molt clara. Un tram de 50 metres del riu han investigat a fons 3 zones diferents, des de la vora fins més endins. Han buscat dins de cercles d'1,5 metres de diàmetre, totes les deixalles més petites que fossin amagades entre la gespa o les fulles. Ho han anotat tot i han fet fotos per documentar les troballes. Autèntics detectius de plàstics. Aquest grup ha recollit tots els residus d'una zona de 20 per 50 metres. Amb una lona gegant han classificat, pesat i fotografiat cada objecte. Tot sembla net, però mireu la quantitat de tovalletes que hem trobat. Ha anat a la casa del que no es veu a simple vista. Plàstics flotants i microplàstics. Han llançat 2 xarxes al riu i han recopilat mostres durant una hora. També ha fet observació visual per comptar els residus que s'uraven. Ciència en acció. I el grup B? Som nosaltres! El grup D som els reporters que avui, Dia Mundial del Medi Ambient, us hem portat aquesta notícia, on grans i petits han col·laborat en aquest projecte que ens connecta amb escoles d'arreu d'Europa. Una experiència per aprendre, actuar i defensar el nostre planeta. Gràcies, joves científics! Fins a la propera edició!